A les coves de Sant Oleguer, en una barraca, el dia 7 de gener de 1950, naixia Virgilio Gerión, el personatge de la nostra història. Fill de pares treballadors de la fàbrica al costat del riu, vivia a l'absoluta misèria. El 25 de setembre de 1962, a l'edat de 12, va arribar la tragèdia. El riu Ripoll va créixer exponencialment i s'emportà per davant les barricades dels menys afortunats de Sabadell. Ell quedà orfe. Aquest tràgic fet va atraure el caudillo. I el 2 d'octubre de 1962 va venir a Sabadell a retratar-se. Catalanes, sabadellenses, españoles todos, he venido para saludaros y agradeceros vuestra entrega al trabajo y para deciros en nombre de toda la nación que se siente solidario con vosotros, con vuestros dolores y con vuestros trabajos. Y os alienta y acompaña para la reconstrucción de toda esta comarca, para el progreso y renacimiento de vuestras industrias, para la defensa y la canalización de vuestros ríos. He enviado desde el primer momento al vicepresidente del gobierno, general Muñoz Grandes, y a un grupo de nuestros ministros, aquellos más directamente relacionados con el remedio de la desgracia que sufrís. Y aquí han estado trabajando con vosotros desde las primeras horas. Y ahora he venido yo a recoger vuestros anhelos y todos los esfuerzos del régimen, vida incompleta. Yo espero que la próxima primavera podré ver los campos rientes al sol y a las fábricas trabajando con sus ruidos y su ritmo acompasado, y a vosotros ya satisfechos porque habéis comprendido que la España nueva, la España que forjamos, no se amilana ni se achica ante estas catástrofes. ¡Arriba España! L'alcalde Llong va enviar els orfes a la Casa de Caritat, un lloc on els nens desemparats vivien sota el control de l'Església. El Virgili destacava en matemàtiques, literatura i en moltes altres matèries. En Virgili, amb 14 anys, començà a robar llibres de les monges. Un dels llibres prohibits a la casa era la Divina Comèdia de Dante Alighieri, de la qual en va extreure el nom de dos personatges per formar el seu futur pseudònim, Virgilio Gerión, dos personatges que representen respectivament la filosofia i el frau, dos sentiments que havien envaït el seu cor des de la nit tràgica del 62. A més d'aquestes obres, en el temps que va viure a la Casa de la Caritat, va llegir tots els altres clàssics de la literatura universal censurats a l'Església des de Dostoievski, Cervantes, Marx i Nietzsche, fins a Lorca, Tolstoi i Oscar Wilde. Allà es va fer amic de l'exiliat alemany Friedrich Schmidt. Was mein Großvater am meisten vermisst aus der Jahren lebten in Spanien, war Virgilio. Ich erinnere mich, dass bei Familienessen hatte er immer das Thema Zoo, wie ein Künstler die Hörner von Picasso oder Dalí angehoben. Erklärt beginnt seine große Intelligenz und seine Liebsten. Er wurde beeinflusst durch das, was sich die wichtigen deutschen Dichter der zweiten Hälfte des 20. Jahrhunderts. Als 15 anys, després d'haver-se cultivat literàriament, va escriure una sàtira política, anomenada Snowball, fent referència a la rebel·lió dels animals de George Orwell. Aquest relat el publica a la revista clandestina sota el pseudònim de Virgilio Gerión per primera vegada, on va ser molt aclamat. El 1984 es va publicar als països anglosaxons gràcies a la col·laboració de la BBC i l'Arxiu Històric de Sabadell. Bueno, me cogen ustedes releyendo el libro de Snowball, precisamente porque íbamos a hacer este programa. Y bueno, debo decirles que lo conocí a partir de los consejos de Blanc Kundera, una vez, fue en el año 70 y pocos, que compartimos un evento en Viena,
y me comentó pues, sobre este autor que realmente yo desconocía, que era Virgilio Gerión, como seudónimo. Me dijo que lo leyese, que era lo mejor que había leído últimamente, sobre todo sobre la situación política, la realidad política y bueno, pues como creo en el buen criterio de Milán Kundera, de mi amigo Kundera, pues decidí leerlo y ahora pues lo estaba leyendo. Recuerdo que al principio pues me sorprendió un poco y hablé con García Márquez. García Márquez, con el que he tenido bastantes relaciones editoriales, pues, estuvo aquí en Barcelona, pues me comentó que sí, que podía ser interesante, pero bueno, que tenía que leerlo yo por mi propia cuenta y que después hablaríamos. Y así fue. Y ahora lo tengo aquí en las manos para poder hablar con ustedes. Després de publicar Snowball, en Virgili va creure que ell no era digne de la mediocritat i la ignorància cristiana de la que estava rodejat. Eines der am meisten wiederholten Anekdoten zu Hause war der Tag ohne ersichtlichen Grund und Virgilio Biblio verbrannt. Mein Großvater hatte eine eintägige Klasse, einen Geruch von Rausch zu fühlen begann und sah aus dem Fenster, wurde das Sehen Virgilio einkreisen das Gebäude und verbrannt. Während Biblio rief: Gott ist tot und wir haben er getötet. Das war der letzte Tag, dass mein Großvater Virgilio sah. La institució de la Casa de la Caritat va expulsar en Virgili per blasfèmia i atemptat contra la imatge de Déu. Les monges el van excomulgar, fet que no li va importar gaire, ja que era ateu. Tenia 16 anys. Després de ser expulsat, va anar a viure amb un antic amic de les coves de Sant Oleguer. A veure si me'n recordo de com va anar, perquè fa tants anys que potser algunes coses se m'escapen, no? Jo crec que el vaig conèixer perquè jo havia anat a viure al barri dels Marinals, en uns pisos que en deien de l'obra sindical de l'Hogar, uns pisos que després la majoria d'ells s'han hagut de tirar a terra perquè patien aluminosi i ja en aquell temps eren uns pisos molt barats realment i ens pagaven uns lloguers molt baixos i havia anat allà a viure amb uns companys i d'aquests són els que em van posar en contacte amb Gerión, amb Virgili. No? Després també vam estar un temps ocupant una casa que estava mig en runes a prop del riu i allà també discutíem de política, va ser a través de gent que freqüentava aquesta casa que vaig entrar en el PSUC. El PSUC funcionava a base de cèl·lules, que en dèiem, que eren grups molt petits de gent perquè en cas que hi hagués una detenció no poguéssim, si ens torturaven, no poguéssim confessar el nom de gaire gent, com menys gent diguéssim millor, i per tant doncs no ens coneixíem, ens donava la impressió que a Sabadell hi havia bastanta gent que era del PSUC, però realment no aconseguíem saber qui érem ni ho dèiem obertament, però a través d'aquests amics m'hi vaig anar acostant, vam formar una cèl·lula i el Virgili també va venir amb nosaltres i recordo que com que era molt hàbil dibuixant i escrivint, doncs anava molt bé pels fulls que de tant en tant repartíem a la sortida de les fàbriques o en moments a les parròquies de Sabadell on hi havia moltes vegades
moviment de gent aprofitant-se de que les parròquies no s'hi podia entrar, almenys de moment, la policia, per un concordat que hi havia entre el govern espanyol i l'Església, que feia que la policia no tingués accés, així com podia entrar lliurement a totes les cases, doncs les esglésies ho tenia molt més complicat fins que el bisbe no donava permís. Això va fer que moltes parròquies de Sabadell i de molts llocs de Catalunya doncs eren llocs de trobades de persones que eren antifranquistes, que ens trobàvem allà i que de vegades inclús aprofitàvem la multicopista, de vegades de la parròquia o doncs per fer algun full i fer això que es deia de repartir a la sortida de les fàbriques, en unes concentracions, en un camp de futbol, en un moment, o deixar-les i sortir corrents, perquè evidentment si ens trobaven amb aquests fulls, amb aquestes octavilles que dèiem en aquell temps, doncs era molt perillós. I el Virgili ens ajudava en la part gràfica, i també amb l'escriptura, la redacció d'aquestes petites fulles. Un cop forjada aquesta nova aliança de pensadors, van iniciar un procés d'infiltració en diverses fàbriques tèxtils del Vallès Occidental, creient poder iniciar una nova revolució unànime i simultània amb els treballadors explotats. Els infiltrats repartien entre els obrers de la fàbrica diferents butlletins de propaganda del PSUC, CCO i el CNT. Pretenien informar a la població més humil de la realitat del país. Durant aquells anys, el Virgili realitzà caricatures per la revista Treball i també escrigué el seu primer assaig polític sobre el municipalisme llibertari anomenat Derrotar el franquismo desde la localidad, a l'edat dels 17 anys. Virgilio Gerión es considerado por muchos expertos en ciencias políticas el padre de la resistencia local contemporánea. Él diseñó una nueva forma de entender la política, volviendo a lo que se hacía en la Grecia clásica y siguiendo las ideas de Karl Marx. Sus tesis aún siguen vigentes en muchos de los ayuntamientos socialistas que hay en la actualidad gobernados por esta ideología. Sus dibujos satíricos, por ejemplo este que se conserva, que tenemos aquí en la universidad, es de los pocos que se ha podido recuperar después de la censura y la represión. Nos muestran un fascismo que es básicamente ridículo. Y inspira revistas que todavía existen en la actualidad, como por ejemplo El Jueves o Charlie Hebdo. Además de esto, su ensayo Derrotar al franquismo desde la localidad reelabora o innova a partir de las ideas del teórico político Murray Bookchin, incidiendo en aspectos como la ecología y un pensamiento más moderno. Bé, doncs sí, després s'ho va passar malament perquè jo em vaig entrar per uns amics que l'havien detingut en un moment en què estaven repartint la revista Treball del PSUC i doncs el van enganxar allò amb les mans a la massa repartint aquesta revista allò amb la sortida d'alguna fàbrica i va anar a parar a la Model i va estar allà doncs un any i més d'un any va estar allà. L'1 d'octubre de 1968, en Virgili va entrar a la presó de la Model amb 18 anys. Allà es va trobar tancat sense poder expressar-se artísticament. A través d'antics contactes del partit a la presó, aconsegueix pintures. S'inicia en l'art abstracte. Actualment, a la presó de la Model no hi queda cap intern. En canvi, als anys 60 n'hi havia uns 5.000. A través de l'arxiu de la presó hem aconseguit contactar amb el company de cel·la de Virgili. Estava a la presó per agredir un gris i em van encolomar 10 anys. Allí vaig conèixer el Virgili, que ell va entrar al 68, en 1968. Ell es dedicava a esqueixar les parets amb pintures. I a mi els guàrdies em feien netejar la seva merda. I aquest Virgili insistia en que el que ell feia era art. I des del 1969, que el van anar, vull dir que ja va acabar la seva condemna, no l'he tornat a veure. El Virgili va sortir de la presó l'1 d'octubre de 1969, un any després d'haver entrat. Doncs sí, després d'aquest any i escaig que va estar a la presó, el Virgili estava molt canviat. L'experiència de la presó hauria de ser molt dura per ell, perquè va pensar que la manera de canviar el món era exclusivament l'art. Es va tancar a treballar, a pintar, a innovar.
va tallar les relacions que tenia molta gent, per exemple amb mi, que vaig estar un temps sense veure'l. Jo diria que es va com aïllar del món durant un temps, fins que després, al posar diguem, a la llum la seva obra, va entrar en contacte amb una galeria i va refer i va reprendre les relacions humanes. Un dia vaig rebre una trucada d'un artista que es feia dir Virgili Garion. Em va dir que tenia una col·lecció de quadres d'un gran valor artístic. Vaig demanar que els portés a casa meva per poder comprovar si el que deia era veritat. I li vaig fer un forat a la meva galeria per tal de poder-los exposar, però pensant que no en tindria cap mena de ressò ni d'interès. Però no va ser així. Va ser tot un èxit. La incursió de Virgili a les arts plàstiques va suposar un xoc entre la crítica que l'admirava i el públic que el despreciava. La seva obra només era apta pels paladars més cultivats. Al rebre les crítiques, el seu únic comentari va ser: La miel no está hecha para la boca del burro. C'est magnifique. Il est absolument magnifique. Virgili Gérion obtient rotule avec toute la règle de la peinture établie. Vous avez compris. Et ses œuvres me produisent une excitation qui me fait sentir comme si j'étais dans un autre monde. C'est fantastique, c'est fantastique. Mais prendre un monde rêvé, comme fait d'autres artistes. Pour faire m'entendre, Virgili Gérion est l'art personnalifié. Voilà. A principis dels anys 70, Virgili va publicar una antologia de poemes molt personal, que havia escrit els 2 últims anys, on parlava de la seva infància a les coves de Sant Oleguer. Va anomenar el llibre 25/9 del 62 i fou un homenatge als seus difunts pares. El va finançar ell mateix, gràcies als diners que havia aconseguit venent les seves obres d'art a diferents exposicions a París, Nova York i Londres. El llibre estava prohibit a causa del contingut antifranquista i crític amb el règim. Tot i aquesta prohibició, el dia 25 de setembre de l'any 1970, en honor al nom del llibre, es representa clandestinament al soterrani de l'antic local del PSUC, amb un recital dels poemes més destacats. Allà va conèixer la seva musa i la dona de la seva vida. Maria Brunet va néixer a l'illa de Menorca l'any 1952, en una família benestant. La seva adolescència va ser un període de conflicte amb els pares, a causa de la manca d'interès en els estudis i refusar continuar en el negoci familiar. Ells no tenien el seu interès per la poesia i l'art en general. A l'edat de 15 anys, quan la seva millor amiga es va mudar a Sabadell, va decidir anar-se'n amb ella a treballar al vapor Buixeda. El vaig conèixer en aquell recital de poesia que estava presentant el seu primer recull de poemes. Jo a aquella època solia freqüentar aquells ambients. Quan va acabar el recital, un amic comú ens va presentar. Vam estar fins l'endemà a aquell bar parlant dels seus nous projectes, de les seves inquietuds. No havia acabat la nit que ja ens havíem enamorat. Durant aquells anys, Virgili va escriure una autobiografia alabant-se ell mateix, anomenada Detrás de Virgilio Gerión. L'anterior autobiografia va ser criticada no només per la premsa, sinó també pels seus coneguts i companys d'ofici, remarcant-li que el seu narcisisme insuportable havia eclipsat la seva destresa a l'hora de retratar el pensament humà en 2 pinzellades, canviant-la per un estil sobrecarregat i grandiloqüent impropi d'una obra autobiogràfica, que sol tenir un aspecte més humil sobre un mateix. Aquestes dures crítiques i l'autoconsciència van canviar a Virgili per la resta de la seva vida personal i artística. El nou punt de vista davant la seva obra també va fer canviar el seu ideal romantitzat de la musa, portant-lo a abandonar l'estimada Maria a contracor amb una nota. Ell tenia 23 anys. Un dia em vaig llevar i el Virgili no hi era. Tots els quadres que havia creat durant la nostra relació estaven escampats al voltant del llit, com una prova d'amor que jo no vaig saber entendre en aquells moments. Enmig de tots els llibres i els papers arrugats hi havia una llibreta
oberta per una fulla en blanc amb un petit escrit. Vaig llegir-lo repetidament i vaig decidir plasmar-lo tantes vegades com vaig poder fins a caure dormida, entre llàgrimes i un mar de lletres, i amb una petita frase esculpida al meu subconscient. Després d'abandonar la seva musa, va anar a viure en un petit apartament aïllat del nucli de la població. Era el 1973 i a Catalunya van començar a arribar les drogues dels moviments ètnics dels Estats Units. El Virgili, perdut en un món sense inspiració, va buscar les idees en les profunditats dels narcòtics. No hem pogut contactar amb cap dels seus companys d'aquesta època, perquè o bé estan morts o ingressats en centres psiquiàtrics. Virgilio Gerion va començar a composar música sota els efectes de diferents drogues. Va començar a experimentar amb les drogues a través de la marihuana. La sensació el va encantar. Per ell, era la barreja perfecta entre felicitat i inspiració. Al cap d'un mes d'aquest curiós fet, el Virgilio ja havia provat totes les substàncies estupefacients i es disposava a fer un recull de peces musicals amb cada una de les drogues més populars. La còpia original s'ha perdut, però gràcies a Mary Glass s'ha aconseguit restaurar-la digitalment. Virgilio Gerion is one of the best composers from the second half of the 20th century because of his innovative styles. He uses different formula to achieve really original results, breaking the harmony of the 20th century. And he goes back to the Gregorian and Greek models in an attempt to destroy the musical technique, and this makes his magnificent skill really visible. The scores themselves were found in a very bad condition. The restoration has been possible thanks to the collaboration of the OPC and the Conservatoire de Liceu. These works of art will be interpreted by the quartet Quixote together with a choir of the International School of Prague in 2019, and the concert will take place in Birmingham. Aquestes composicions del geni sabadellenc van inspirar grans músics del New Age com Philip Glass, Jan Tiersen o Ludovico Einaudi. Després del seu èxit com a compositor, Virgilio Gerion va voler tornar al món de la pintura acompanyat de les drogues. El 20 de novembre de 1974, a l'edat de 24 anys, va patir una sobredosi. Se'l va trobar al seu apartament estirat al terra amb espuma sortint-li de la boca. El van traslladar a l'hospital. Tenia restes d'heroïna, LSD, marihuana i cocaïna a la seva sang. A l'hospital se'l van emportar a un centre de desintoxicació pioner a la Toscana, Itàlia. Buongiorno, sono il dottore Giuseppe Gallo. Sono attualmente pensionato. Non esercito ancora più da dottore. In questo momento stavo pensando a una persona conosciuta che era Virgilio. Virgilio è stato un bravo ragazzo che è venuto a trovarmi, ci siamo incontrati all'ospedale dove io da studente facevo le pratiche di medicina, che era un po' smarrito, non sapeva ancora quello che voleva. E dunque lui stava in questo momento ingaggiato con le droghe
ha passato 4 anni da noi, nel nostro ospedale, e in questi 4 anni lui ha evidenziato un grande talento artistico. El 1978, Virgili torna a Sabadell amb la recent democràcia. Després d'estar 4 anys fora de la ciutat, Sabadell havia canviat molt. Quan Virgili havia marxat, l'alcalde era Josep Borrull, un falangista declarat. Quan va tornar, estava a punt de començar el mandat democràtic d'Antoni Ferrés, dirigint el PSUC. Els seus excompanys havien deixat la il·legalitat per convertir-se en regidors. El Virgili, a l'arribar a Sabadell, va desvincular-se de la política. La feina ja estava feta. Demanà a Giuseppe Galina que li enviés les obres artístiques que havia pintat a la Toscana. D'aquesta manera, inaugura l'exposició que havia deixat a mitges en la seva etapa fosca, amb una ampliació de rebuig al consum de drogues. Aquesta exposició va tenir un èxit rotund i va tornar a alçar la seva figura com a artista. Al rebutjar l'ús de substàncies de l'exterior, decideix interioritzar-se utilitzant la filosofia i l'estil de vida budista per arribar a una altra dimensió en el món de l'art. Hem aconseguit contactar amb l'escriptor del llibre El budismo i Virgilio Gerion, Hristo Lin. Tal com em va explicar el meu mestre Mao Tenzin, en Virgili Gerion va rebutjar tota la vida en comunitat per centrar-se a l'interior de la seva ment. Ell entenia que la manera d'entendre les coses i entendre les persones era utilitzar l'art. Per cert, tot això que estic dient ho podeu llegir en els llibres que estan a totes les llibreries de la ciutat. Virgili va començar una vida contemplativa, plena d'idees sobre l'art. Va ser, jo crec, un magnífic intèrpret de l'art aplicat al coneixement humà. Immers en la seva nova creença budista, escriu una novel·la filosòfica sobre la necessitat dels obstacles per poder sobreviure. Anomena el llibre La vida d'Oliver i el publica sense dificultats a l'editorial que l'havia acompanyat des del principi, Casa Armengol. El llibre és tot un èxit entre el públic i la crítica, tot i que ell continua vivint aïllat del món. Què significa per mi la vida d'Oliver? No puc expressar amb simples paraules. Oliver és la humanitat, tota la humanitat està definida per Oliver. Per tant, aquesta obra és la que millor reflexa la condició humana i sobre el perquè de la nostra existència. És un honor que la millor filosofia des de Nietzsche sigui de tanta proximitat. És el 1980 i Virgili té 30 anys. L'última cosa que se sap de Virgili és la compra d'un bitllet d'avió rumb Ciutat de Mèxic. L'Ajuntament de Sabadell ha descobert que estàvem realitzant un documental sobre aquesta icònica figura de la ciutat. Ens van contactar i ens van explicar que volien intercanviar el nom de la plaça Mercet pel de Virgilio Gerion, per tal d'acabar amb les presències feixistes de la localitat. Les ciutats les fan les persones i sense cap mena de dubte Virgilio Gerion és una de les que ha deixat més petjada a la ciutat de Sabadell amb la seva implicació i amb la seva renombre. És per això que estem valorant que porti el seu nom a una plaça de la ciutat. Concretament estem valorant de substituir l'actual plaça Alcalde Mercet, que és un alcalde franquista, per la plaça Virgilio Gerion, que sens dubte se la mereix. Així que gràcies al mínim pressupost que ens va donar l'Ajuntament, vam intentar seguir el rastre de Virgili. Per això vam aconseguir contactar una futura promesa de l'informàtica que ens va ajudar a fer una xarxa de recerca. Un dia estava treballant en un projecte per APEP i vaig rebre una trucada de l'Ajuntament de Sabadell que em va preguntar si coneixia un tal Virgilio Gerion, sí, crec que és així, i no tenia ni idea de qui era. I vaig anar a una biblioteca i vaig mirar textos sobre aquest geni. Em va fascinar bastant, la veritat, vaig trobar que eren textos molt interessants i vaig crear una pàgina web senzilla i efectiva que va difondre per tot el planeta, menys a Corea del Nord. La web en menys d'una setmana havia aconseguit centenars de milions de visites. Tot i la gran difusió que vam aconseguir, ningú semblava conèixer aquest personatge.
fèiem tard. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't.